Tres xiquetes que estan esperant que diguin els seus noms. Pues enguany tenim una sorpresa perquè hi ha una càmera més en un lloc on estaran totes. Veurem les reaccions quan diguen el seu nom. I que indicarà que formen part de l'acord d'honor dels Fallers Majors de València 2012, que encara no sabem qui seran, però que d'ahir d'eixes 13 infantils i d'aquestes 13 majors eixiran la Fallera Major infantil i la Fallera Major de València 2012. Gràcies per haver-nos representat amb tota responsabilitat i honor que comporta un càrrec com el teu i tan important per a la nostra festa. Gràcies per haver-nos mostrat ixe xiquet i xiqueta que tots portem dins. Fallera Major Infantil de València, de l'any 2011, xiqueta Carmen Monzonís i Valero. No oblidarem mai el nom de Carmen Monzonís i Valero, Fallera Major Infantil 2011, i que tal volta, algun dia insistim, podria ser nomenada Fallera Major de València, no sap mai. Gràcies, Carmen. Gràcies, l'ha fet molt bé. Amb moltíssima responsabilitat, amb eixa dolçor que tens, amb eixa sensibilitat, sempre somrient, sempre pendent de tots els detalls. Tinc que dir que els Fallers i la meva comissió en particular, sempre estaràs el teu nom en lletres d'or. Gràcies, Carmen Monzonís, i fins sempre. Des de les seues cases i des dels casals també estan pendents de la nit d'avui, perquè és la nit de les seues candidates. I ahí veiem Laura. Laura, gràcies pel teu amor i dedicació a la festa. Has demostrat amor a València, amor a les Falles, i tots estem orgullosos d'haver format part del teu regnat. Fallera Major de València de l'any 2011, senyoreta Laura Caballero i Molina. El pavelló municipal de la Font de Sant Lluís es posa en peu per a aplaudir a Laura Caballero, Fallera Major 2011, que s'acomiada ja del món faller. La fallera que fa el número 79 de la història de les falleres de Major de València, que va començar en l'any 1931 amb el nom d'Angelita Algarra, i després ha sigut sempre el millor que ha donat València, les seues falleres Major. Veiem Laura Caballero, que recorre aquest escenari del pavelló de Sant Lluís. Per última volta, La penúltima volta, però el dia 9 d'octubre sentirà de nou el calor, l'estima dels valencians al veure-la desfilar per davant de la Real Senyera per el carrer de la Pau o el carrer de Sant Vicent. Ai, arribarà otro moment. Un nou espectacle musical. 13 niñas y 13 señoritas comenzarán su gran sueño. Ser las reinas del baile. Donde suena música sin él, es buscando a él. Si la música es siempre fiel, da lo mismo que sé que un poco de ritmo todo irá mejor, solo deseas bailar. Tu noche va a empezar. La fiesta es para ti,
estoy. De repente no recuerdo quién soy. Oh, oh, mamma mía, otra vez igual. Ay, ay, ¿cómo resistirme? Mamma mía, siempre acabo mal. Ay, ay, no sé corregirme. Mi corazón rompiste, siempre he vivido triste. Ay, ay, desde que te vi partir, mamma mía, ahora ya lo sé. Ay, ay, no debí dejarte ir. Super luces que me ciegan, pero soy feliz. Solo pienso en ti, ahora sé que estás ahí. So we'll repeat it instead. Waterloo, I was the feeling you wanted away. Waterloo, promise to love you forever. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing the things to be with you. Tried to hold you back, but you were stronger. Oh yeah, and now it seems my only taste. I give it up to fight. You're gonna never refuse. You're gonna feel when I lose. Waterloo, cause the skins are warm you. Waterloo, knowing the things to be with you. Waterloo, finally facing the water. Molt bé, esa gran actuació. Fabulós y espectacular este último número musical de ABBA. I ara sí. Sí. Ja hi dona pas a l'hora de la veritat. Moment esperat per 132 famílies, 132 comissions de falla, Julio, que es palpa la ment del pavelló, els nervis. La tensió ja està ahí. I ha pogut fer també els seus somnis tenir realitat. Acostar-se a les grades. Sí, i s'ha anat a escoltar a Carmen y a Laura. Claro que sí. ¿Qué te ya ha parecido decía. el discurso? ¿Qué te ha parecido? Pues la verdad es que maravilloso, súper bonito, muy emocionante. Bueno, yo es que no puedo decir más que halagos porque he estado ahí, sé lo que se vive y la verdad es que han estado increíbles las dos, se han acordado de todo el mundo y sobre todo de sus familias. Jo crec que no se'ls ha oblidat, però ningú. Nadie Absolutament ningú. I a més, s'han emocionat molt, nomenar les Muchísimo. familiars, Ja, sí. els iaios de Laura, els papás La de verdad Carmen. es que Laura este año, bueno, pues ha tenido dos pérdidas importantes de sus yayos y se un habrá acordado. regnat agredols, ¿no? Bueno, yo creo que muy dulce porque ya se lo dije yo, ellos te están viendo desde un sitio privilegiado ahora mismo, así que bueno, hay que echar para adelante y ver que por lo menos ellos la vieron Me nombrar. arriben mensajes, yo parece que siga así ya los de los La programas de centralita. corazón. Emocionante, Julio, os veo en directo desde Dublín. Jolines. Des de Dublín ens estan veient. Clar, Veis com que no, les falles, com no. Emilio. Són internacionals ja, Hay Julio. muchísima gente que sigue esta noche. Moltíssima. És que hi ha Moltíssima. moltíssima expectació. Clar que sí. I ara van eixir tot esto de les candidates que Van també desfilant a poc per aquest escenari de la Font del Pavelló de Sant Lluís. i estan ahí participant també d'esta alegria, d'est ambient que hi ha al pavelló. Que Buenísimo. arriba ja l'hora de la veritat. Arriba l'hora de la veritat. El notari ja està preparat perquè això s'ha fet en un procés molt rigorós i serà el senyor secretari general Vicent Pallos. Qué labor tiene Vicente también, ¿eh? Yo recuerdo cuando estábamos en las pruebas, un día se acercó a nosotras, ahí estando en Junta Central Fallera, y recuerdo escucharlo hablar y decirle,
Así en plan broma, ¿no? Yo quiero escuchar tu voz el día de la foteta diciendo mi nombre, Mira, un mensaje de Pedro Valera. Mañana pólvora tot el any, claro que sí, en polígono de Babel. Ahora te veo, Pedro Valera, claro que sí, que bonito. Alacant, València, Castelló, tots els pobles, això és lo bonito. Tots junts units per la festa, pel Això és cor lo més i bonito. per l'emoció. Vaya que sí. En la festa jo sempre dic que la comunitat valenciana és molt més que festa. És part de la nostra vida, és part de la nostra personalitat, és part de la nostra cultura. Siguen falles, siguen fogueres, siguen gallantes, part de moros i nosaltres, siga el que cristians, siga. romeries, la festa forma part. Yo creo que además que un pueblo, bueno, unas tierras, me refiero a la comunidad valenciana en general, que tienen tradiciones, es un pueblo rico y es un pueblo con esencia y con historia. Yo creo que es lo más importante. Y gente tan joven como estas niñas o como señoritas como las que salen de la Corte de Honor, que sientan eso tan adentro y que sus papás, sus abuelos se lo hayan enseñado, es muy importante para nosotras. I sobretot que la tradició que no es perga mai, Nunca. Sempre està ahí, està com una arrel. Recordando a nuestros antepasados, que es lo más importante. Sí, sí. La tradició forma part de la nostra història i el futur, per suport que està més que assegurat. De dónde venimos y quiénes somos. I lo important, com dia Piti, és la quantitat de gent jove identificada plenament en la festa participant. La gent que treballa, que no es veu. I aprofite per donar les gràcies a Gavi Aranà, delegat de mitjans de comunicació. Moltes gràcies, Gavi. Hem estat ahí també darrere tu demanant-te coses, informació, papers, fulls, fotos, de tot. I ha estat ahí al 100% amb vosaltres. Gràcies, Gavi. Que no es veu el seu treball, com la gent de Junta Central Fallera, com la gent de les comissions, que treballen per la festa amb tota la seva passió i donen el millor que tenen. I també tota la gent que ha preparat este espectacle, esta nit, este acte, que és molt important, al mateix temps és molt solemne i damunt és grandiós. Hi ha molta gent, moltes llums, molta música i molts moments emocionants i han sabut donar-li en tot moment ixe toc, ixa emoció, ixa tensió quan tocava. A la vicepresidenta encarregada de festejos, Mari Carmen, que ha estat ahí tots els dies en els assajos, que l'ha estat preparant, i ella i tot el seu equip de l'àrea de festejos. I d'ahir són a totes les candidates majors, infantils, que estan fent l'última desfilada. Estarán nerviosísimas Nerviosíssimes. Estic nerviosa jo i no estic jo desfilant. Se contagia, mira. Més missatges de Julio, havia sigut DNI i companyia telefònica. Que arriba un beso des d'Alacant i des del port d'Alacant, Santi Botella i família. Visca les Falles, que bonito. Visca les Falles. Que la gent també d'Alacant. I visca una altra cosa, Julio, visca la càmera que anem a tindre entre bastidors, com aquell que diu, no? En el backstage. Per primera vez. On estiguin les falleres que estan expectants y esperant el moment en què van a dir el seu nom per a ser Va a ser muy bonito ver sus reacciones. Que formen part de l'acord d'honor. Marta manda una salutació des de Borriana Reyes Martí, la gran pirotècnica. Sí, la dona que Reyes, sempre un dispara el beso. dia 8 de març. Y nosotros tenemos que decir, señora pirotécnica, pot començar la Pot mascleta. començar la mascleta. Salutacions des de Borriana. Estan ja desapareguent tots els ballarins i tots els artistes que han amenitzat este acte, que ho han fet de categoria, i cal donar-los també l'enhorabona a la companyia Sagitari Produccions. I a Rafalia. Sí, xics, xiques, Quantes senyors i vegades senyors, hem arriba el parlat de la moment. presència de les Ara Falles? desconnecto el telèfon. Esta nit ho hem comprovat així, en esta font de Sant Lluís. És un plaer, de veritat, estar amb tots vosaltres i arribar a la part més important d'esta nit. Emocionant. I volem agrair al jurat que ha col·laborat desinteressadament per a triar a les candidates, fent una labor encomiable, sent completament justos, imparcials i ètics. Per tant, mereixen el nostre respecte i el nostre agraïment. Moltíssimes gràcies. Esos jurados. Gràcies. Clar La que labor sí, más és una difícil. llavor molt, molt difícil. Ovacions xiulisses de les grades. I voldríem, com no, i respecte amb un fort aplaudiment per al jurat infantil, que ha estat composat per Raquel Giner Ortiz, fallera major de València de l'any 1995. Núria Cuellar Ibáñez, cor d'honor de la Fallera Major de València de 1994. Susana Morosoli Candela, professora